un exercici de rectes tangents. En concret, l'apartat A de l'exercici 3 de l'examen selectivitat setembre 2020, sèrie 4. Aquest exercici ens dona una funció i ens diu que és derivable i que just passa pel punt 0 i 1. No ens donen més informació d'aquesta funció, no ens diu quina funció és, però ens dona l'esbós de la seva derivada. Llavors, aquests dos apartats, l'A i el B, els podrem realitzar a partir de l'estudi de la derivada. Així que és important aquest exercici per estudiar, per saber i conèixer què ens dona la derivada, quina informació ens dona la derivada respecte d'una funció. A partir de l'estudi d'aquesta gràfica podrem trobar quina és la recta tangent d'aquesta funció en el punt x igual a 0. Anem a veure què ens dona sempre la derivada. La derivada d'una funció ens dona el pendent d'una funció. I si a més estem buscant quina és la derivada de la funció en un punt concret, ens dona quin és el pendent d'aquell punt concret. És a dir, el pendent de la recta tangent. Llavors, ens estan demanant que trobem la recta tangent en el punt x igual a 0. Anem a veure aquest punt x igual a 0, on es troba. X igual a 0, tenim el punt 0 menys 4. És a dir, quan tenim x igual a 0, la derivada, perquè això és la funció de la derivada, la gràfica de la derivada quan x val 0 val menys 4. Quina és aquesta informació? Si és la derivada en un punt concret, és just el pendent de la funció que ens estan demanant. Així doncs, tenim el pendent, que és menys 4, de la recta tangent d'aquesta funció que no coneixem com és. Tenim el pendent, tenim el valor just de x on volem calcular la recta tangent i, evidentment, aquí ens faltaria informació. Per això ens estan donant just el punt per on passa la funció. Ens estan dient quan la x val 0 de la funció, quan la x val 0, la y val 1. És la informació que necessitem per poder trobar la recta tangent. Recordeu que tenim y igual mx més n, ens falta el pendent, la x i la y, per poder trobar la n. Per això ens donen just aquest punt. Llavors tenim que quan la y val 1, la x val 0 i el pendent val menys 4. Per tant, la n val 1. Així doncs, la recta tangent que ens estan demanant, que just passa per al menys 4, és y igual menys 4x més 1. I aquí tenim la recta tangent que ens demanen. Anem ara a estudiar l'apartat B de l'exercici 3 de l'examen selectivitat setembre 2020, sèrie 4, que és un exercici de funcions, on el que se'ns demana és que estudiem els punts singulars d'aquesta funció. Recordem, què és un punt singular? Un punt singular és aquell punt on la derivada de la funció és igual a 0, que en el nostre cas es correspon al punt menys 2, al punt menys 1 i al punt 1. Què passa quan una derivada és igual a 0? Quan una derivada és igual a 0, o bé tenim un màxim a la funció, o bé tenim un mínim, o bé estem parlant d'un punt d'inflexió. Per estudiar si és un màxim, un mínim o un punt d'inflexió, tenint en compte només la primera derivada, no ho podem saber. Per tant, hem d'estudiar la segona derivada. La segona derivada, si tenim un màxim, sabem que serà negativa. La segona derivada, si tenim un mínim, serà positiva, mentre que la segona derivada, si tenim un punt d'inflexió, s'anul·la, és 0. Llavors, per fer aquest estudi que ens estan demanant dels punts singulars, el que haurem de fer és mirar, fixem-nos que la segona derivada és la derivada de la derivada. I la derivada què ens indica? El pendent d'una funció. Per tant, la derivada de la derivada ens indica el pendent d'un punt en la derivada. Anem a veure-ho bé. Tenim aquesta gràfica, i aquesta gràfica és just la derivada. Però si estudiem com és el pendent
en cada un dels punts de la derivada, podrem saber si la segona derivada és positiva, negativa o nul·la. Recordem, tenim una gràfica qualsevol, és igual si és la funció o si és la derivada. Si volem estudiar la derivada d'aquesta funció, sigui qui sigui aquesta funció, recordem que la derivada ens dona el pendent. Llavors, fixem-nos, en aquest punt, el pendent és positiu, perquè va cap amunt, ascendeix, és creixent. En aquest punt d'aquí, el pendent és negatiu. En aquest punt d'aquí, el pendent és horitzontal, per tant, nul, és 0. Llavors, segons l'estudi del pendent, podem tenir una informació o altra. Si aquesta funció és la funció original, aquestes funcions que estem dibuixant aquí, aquests pendents, són els pendents de la pròpia funció. Però, si aquesta funció és la derivada, els pendents ens estan donant informació sobre la derivada, perquè és el pendent de la derivada. És a dir, el pendent sabem que és la derivada. Per tant, si aquesta funció inicial és la derivada, el pendent de la derivada és la segona derivada. Si mirem el pendent de la funció derivada, estem mirant la segona derivada de la funció. Si mirem la segona derivada de la funció, si és màxima, si és negatiu, positiu o 0, podrem saber si a la funció inicial estem parlant d'un màxim, d'un mínim o d'un punt d'inflexió. Per tant, els punts singulars són aquells punts en què la primera derivada és 0. I això ho hem trobat ràpidament mirant la gràfica de la primera derivada. I tenim, apartat B, tenim 3 punts. Tenim el punt menys 2, tenim el punt menys 1 i tenim el punt 1. En aquests 3 punts passa alguna cosa, perquè la derivada, la primera derivada, és igual a 0. Llavors, el que hem de fer és estudiar si aquests 3 punts són màxims, mínims o punts d'inflexió. Si es tracta d'un màxim, la segona derivada seria negativa. D'un mínim seria positiva i d'un punt d'inflexió seria 0. Per tant, realment el que farem és mirar el pendent de la gràfica. Per què? Perquè la gràfica és just la derivada. És a dir, estem mirant si creix, si decreix o si és 0, nul, el pendent. Si la segona derivada és negativa, vol dir que decreix. Si la segona derivada és positiva, vol dir que creix. Si la segona derivada és 0, vol dir que es manté horitzontal. Llavors, fent l'estudi de la segona derivada, sabem si es tracta d'un màxim, un mínim o un punt d'inflexió. Anem a veure. Primer, tenim el punt menys 2. Anem a borrar les línies que tenen aquí, perquè no ens aliem. El punt menys 2, que és un punt singular perquè just la derivada és 0. Què li passa en el pendent d'aquesta funció en el punt menys 2? El pendent aquí és aquesta recta, és horitzontal. Per tant, com que el pendent en el punt menys 2 és 0, aquí tenim el pendent en x igual a menys 2, és horitzontal. Val. Que sigui horitzontal vol dir que el pendent, és a dir, la derivada de la funció, per tant, la derivada de la derivada és horitzontal. Per tant, és 0. Per tant, si és 0, si la segona derivada és 0, vol dir que en x igual a menys 2 tenim un punt d'inflexió. Anem a mirar. En x igual a menys 1. En x igual a menys 1, el pendent com és? Fixem-nos que tota l'estona va decreixent aquesta funció. Per tant, el pendent és decreixent. El pendent en aquest punt, pendent, decreix. Per tant, si el pendent, la derivada, d'aquesta funció, que ja és la derivada, és negatiu, perquè està decreixent, vol dir que tenim un màxim. Per tant,
que l'x igual a menys 1 és un màxim. I per últim, x igual a 1, anem a veure-ho. Tenim x igual a 1. Com és el pendent de x igual a 1? Creix, va cap amunt. Per tant, el pendent creix. I de nou, el pendent és la derivada de la funció que estem estudiant, que és la derivada. Per tant, és la segona derivada de la funció. Si creix, és positiu, va cap amunt. Exemple, és que tota l'estona és cap amunt el pendent. Per tant, és positiu. Això què vol dir? Si la segona derivada és positiva, tenim un mínim. És a dir, tenim un mínim en x igual a 1. Per tant, en x igual a menys 2, tenim un punt d'inflexió. Això és un punt d'inflexió en la funció original. Això és la derivada. Per tant, en la funció original, això és un punt d'inflexió. Això és un màxim i això és un mínim. Per tant, aquí hem fet ara mateix, a partir de la seva derivada, de la derivada d'una funció, de la gràfica, hem pogut fer l'estudi dels punts singulars de la funció original.